Hola, bon dia, bonics i boniques. O millor dit, superherois i superheroïnes. Ja teniu totes les pedres poderoses? O crec que us falta una, no? Vinga, que ho aconseguireu. Soc la superheroïna de l'amor i avui estic aquí per explicar-vos un conte. El conte es diu La màquina de fer abraçades. Però la protagonista d'aquest conte sóc jo, sí, com escolteu, jo. Ja que a vegades un dels poders que tinc és que em converteixo en la màquina de fer les abraçades. Em passo tot el dia fent abraçades, ja que sóc molt bona fent abraçades. Puc dir que faig les millors abraçades de tot el món i ningú es pot resistir a les meves increïbles abraçades. Així. Abraço a la mare, al pare, als avis, als amics, a les amigues, als veïns. Bueno, en definitiva, abraço tothom. I sabeu una cosa? Que quan abraço a les persones es calmen, es tranquil·litzen, estan més contentes i més felices. I això m'agrada molt. Però no només abraço a les persones, també abraço a les coses, sí? Abraço a les flors. Abraço als arbres, abraço a les fulles, als animals, grans, petits, abraço tot. I us vull explicar una cosa, que les meves abraçades són màgiques, sí, màgiques. Fan que els grans es sentin petits i que els petits es sentin grans. Bueno, és que sóc la màquina de fer les abraçades. Quan veig a una persona que està trista o està plorant, corro amb els braços ben oberts i vaig a abraçar-la. I així, de seguida, se li passa el disgust. També, si alguna persona té por, també la vaig abraçar. I així aconsegueixo fer fora la por que té. És que, clar, són màgiques. Cada dia passo a l'acció i abraço a totes hores i a tothom. Ei, que per vosaltres també tinc abraçades. Així. Ara vull que m'expliqueu una cosa. Us agrada abraçar i ser abraçats? Us dic un secret. Proveu abraçar tothom. Us agradarà molt. I el cor s'us farà gran, gran, gran. I vull que penseu una cosa. Que abraçar és una de les formes que hi ha de demostrar l'estima o l'amor que sentim cap a algú. Així doncs, ja us he explicat un dels poders que faig. En tinc altres. L'amor és molt important. I hem d'estimar els altres, però també estimeu-vos a vosaltres mateixos, que també és important, estimar-se a un mateix. Dit això, us vull donar molts petons i espero que us hagi agradat. Una forta abraçada, que ja sabeu que m'encanten. Adeu, adeu bonics i boniques. Adeu, ens veiem aviat.